Per aquí passaran els rails que duran el tren cap a Manacor i cap a Artà l'any 2011. 36 quilòmetres de via uniran aquests dos pobles passant per Sant Llorenç i Son Servera i complint així amb el Pla Sectorial de Transports. En aquest pressupost se li ha d'incloure un altre projecte, que és el projecte d'electrificació i d'instal·lacions, que se presentarà a dins el mes d'octubre. Però que primer s'ha de començar aquest, que és el que inclou tot el moviment de terres. Mobilitat s'ha desplaçat avui als pobles afectats per mostrar el projecte definitiu, que costarà 102 milions d'euros i que es començarà a licitar el mes que ve per iniciar les obres a principis del 2010. A la presentació no hi han faltat les queixes dels antitren, la majoria propietaris afectats per les expropiacions, ni els elogis, però, de l'Ajuntament. Nosaltres sempre hem anat conjuntament amb ells, hem plasmat les idees. Han tingut molta de sensibilitat en dir al poble de quina manera volem que sigui, la nostra part. Han fet totes les al·legacions que ens estava oportuna, les mos han emmeses. El tram més ambiciós del projecte és el que afecta Artà. El tren entrarà pel poble en forma de tramvia fins a l'estació, on s'hi ubicaran els tallers de conservació.